Amiboshi. És l'Amiboshi. Aquesta melodia no es pot confondre. És l'Amiboshi, el germà bessó d'en Tsuboshi, el guardià de les 7 constel·lacions de Seiryu que ens va enganyar. Aquell que va caure al riu. Em pensava que havia mort arrossegat pel corrent, però estava viu. I l'han anomenat Kaika. Ha perdut la memòria. Sembla increïble que hagi trobat un guardià de les 7 constel·lacions de Seiryu aquí. Un aliat d'aquell home. Què t'ha passat, Nakago? Ho trobo molt estrany que t'hagin ferit. Ets tu, Tomo? Tots els nostres plans avancen sense problemes. La sacerdotessa de Suzaku ha deixat de ser verge. Ara només ens queda aconseguir el Shinzaku de Sairo. No, la sacerdotessa de Suzaku encara és verge. Què dius, que encara és verge? No pot ser. No he mantingut relacions amb la sacerdotessa de Suzaku. En aquell moment va sortir una llum vermella del cos de la sacerdotessa, la seva força vital. Va convertir-se en una barrera que ni tan sols em permetia tocar-la. El poder que portava en el seu interior em va refusar totalment. Però si un home com tu, Nakago, pot trencar amb facilitat la barrera d'una simple joveneta. Encara que no ho sembli, és molt poderosa. A més, no em venia gens de gust fer l'amor a una dona inconscient. Però què estàs dient? Ja que en tenies l'oportunitat. La noia deu estar convençuda que jo la vaig violar de la mateixa manera que ho creu la Yui. Si més no, això vol dir que he complert el meu objectiu i que no han canviat gens ni mica els nostres plans. Està bé, entesos. Jo m'encarregaré de la sacerdotessa de Suzaku. Però abans tinc l'obligació de derrotar en Tamahome. Em caldrà el poder de la Soi. Fes el que vulguis. Encara que estiguin ferits de mort, fes que aquells ocells descansin en pau d'una vegada per sempre. Té, Miyaka, per posar-te en forma ben aviat has de menjar com cal. Té raó. Gràcies pel dinar. No és veritat, si no menjo una mica no m'aguantaré dreta. Ah, t'estàs recuperant. No és gens bo menjar tan de pressa. I a més, els altres què? Ho sento molt. Per cert, Miyaka, què hi fas aquí? Estàs fent algun viatge en especial? On penses anar quan se't curi la cama? Si no et fa res, a nosaltres ens faries molt contents que et quedessis aquí i et casessis amb en Kaika. Para, mare! És que ja tens edat de casar-te. Vas anar a exterminar la mostela gegant que portava tants problemes al poble i després vas tornar amb una núvia esplèndida. Núvia. Et convertiré en la núvia més feliç del món. Ah? Vinga, anem a fora.